Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui anem a ocupar el nostre programa en parlar del poliesportiu. I és que este cap de setmana ha hagut molt de moviment esportiu, a part del club de futbol Gandia. I este proper també tindrem grans campionats per a mantindre l'activitat esportiva de la nostra ciutat i els events esportius sempre en la màxima altura. Per tant, avui analitzem el poliesportiu així, en Fem Esport. Comencem! I ahí tenen l'eixida de la 10K nocturna que es va disputar este mateix cap de setmana organitzada pel Club Atletisme Safor Teica. Una 10K nocturna que va ser un complet èxit de participació i d'organització i on es va viure, com poden observar, una barbaritat, un fum d'atletes, de corredors que se'n van anar fins a la platja de Gandia perquè, encara que sembli que siga de dia, eren les 9 de la nit, quan va començar esta 10K nocturna platja de Gandia. Una cursa en la que Hassan Auchar i Laura Castellano van ser els autèntics protagonistes a nivell purament esportiu. Hassan Auchar i Laura Castellano, que són els dos del Club Clínic Alejandro Sanz, van ser els més ràpids en categoria masculina, Auchar utilitzant 31 minuts i 12 i 21 segons, perdó, i Castellano, Laura Castellano, fent-ho en 36 minuts i 33 segons. La nocturna de Gandia, que per cert, recorden que és una prova que està dins del circuit municipal de curses de la Diputació de València i és la tercera prova en disputar-se en este format, en este circuit de curses de tota la Diputació. A més, la carrera va recuperar la seva normalitat anterior al... Ahí tenen, per cert, a Hassan Auchar en primera posició, que va ser el que, com mencionàvem, va aconseguir la victòria en esta prova. I com dèiem, la cursa que va recuperar la seva normalitat d'abans de la pandèmia, fent un recorregut des de primera línia de la platja i pegant una volta per darrere com feia habitualment des de l'any 2019. Després va haver un any en el que no es va disputar i es va tornar a recuperar una vegada més en la temporada passada, recorden, sent la primera cursa popular amb més de 1.000 corredors l'any passat després de la pandèmia. Una prova que va tindre al voltant de 1.400 inscrits i on el 26% eren dones, un gran percentatge de dones que Vicent Bosca, president del Club Atletisme Safor Teica, sempre recalca que any rere any espera seguir sumant i espera seguir augmentant en este percentatge de dones inscrites. També va comptar amb corredors de moltes províncies de tota Espanya, com Albacete, Alacant, Ávila, Barcelona, Ciutat Real, Conca, Madrid o Múrcia, entre altres, també Valladolid o Toledo, i demostra la gran importància que està tenint cada vegada més esta cursa, este 10K nocturn Ciutat de Gandia Memorial. Recordem, Toni Herreros, precisament a l'inici de la prova, ahí tenen Amparo Victoria, i Amparo Victoria, dona de Toni Herreros, i també estava Carlos Herreros, que és el fill de Toni Herreros, i ells van rebre aquest homenatge a son pare, que recorden, va faltar ja fa quasi una dècada. Més atletisme que s'ha viscut este cap de setmana, i és que el divendres es disputava el segon trofeu nocturn, el segon míting nacional nocturn, en la pista Toni Herreros del Poliesportiu de Gandia, organitzat pel Club Atletisme Gandia Alpesa. Un míting espectacular amb un 10 en organització, com dèiem, organitzat pel Gandia Alpesa, i que va portar fins a Gandia, fins a la pista Toni Herreros del Poliesportiu Municipal de Gandia, als millors atletes del país, o a gran part dels millors atletes del país, i també a diversos atletes internacionals. Però les coses com són, els que van triomfar, sobretot, van ser els atletes locals. I és que mitja dotzena de victòries, algun segon lloc i també un pòdium complet són el resultat d'una míting nocturn que es va viure a la pista Toni Herreros, com veuen en les seves pantalles, per part dels clubs de la nostra ciutat. Així es van saldar els atletes de la comarca en la seva actuació d'este segon trofeu nacional, que ja saben que es disputava el divendres. Les actuacions més destacades la va firmar, evidentment, el club organitzador i l'anfitrió, com és el Club Atletisme Gandia Alpesa, que va aconseguir copar el pòdium en els 3.000 metres obstacles, amb Marc Reina també
amb Marc Rosselló i amb Gerai Marchand. Un altre dels blavets va ser Pablo Dres, que va ser el que va guanyar en els 400 metres tanques, i també el seu company d'equip, Odeio Yanguren, que es va imposar en el llançament de javelina. Però les ganes, totes les mirades estaven posades en la retornada d'un Quique Llopis, que de nou va ser estel·lar, encara que no va aconseguir guanyar la seva prova dels 110 metres tanques. Va reaparèixer després de molts mesos d'inactivitat per lesió i va ser primer, sí, en la semifinal, però va acabar segon per darrere de Kevin Sánchez. Per part del Club Atletisme Safortèica també van tindre una actuació triomfal en este míting, on, per exemple, Sebastiano Gavasso va ser primer en els 800 metres, metres llisos, o Belén Sos Pedra, que va aconseguir guanyar en la prova de 100 metres tanques. Però a part de tot això, el que va ser un autèntic èxit va ser la organització, i de segur que este segon trofeu nacional nocturn de la ciutat de Gandia serà segur un inici d'una data que es marcarà en el calendari la resta d'anys, perquè volen fer-se més grans, inclús volen arribar a ser internacional. Jair es va presentar al consistori de Gandia, a l'Ajuntament de Gandia, el campionat d'Espanya solo danza de patinatge artístic, que tindrà lloc la propera setmana, els dies del 16 al 18 de juny, és a dir, el cap de setmana de la setmana que ve, però ahir va ser presentat en el consistori per part de la regidora d'Esports, Lídia Morant. També estava el president de la Federació Valenciana de Patinatge Artístic, Vicent Martí, també l'entrenador del Club Hockey Gandia, que és el club organitzador, Patricia Tío, i també els acompanyava la jutgessa internacional, Beatriz Pallero. Entre tots van presentar esta novena edició del Campionat d'Espanya Sols Dansa, que es disputarà al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Un event que portarà fins a la nostra ciutat a 100 dels millors patinadors i patinadores de tot el país en categories aleví, infantil i cadet, i que vindran de 11 províncies de tota Espanya, i on, per cert, també hi haurà patinadors i patinadores del club organitzador del Club Hockey Gandia. 16 d'ells viuen al nostre territori, i dels quals una d'elles és gandiana. Irene Castella forma part, ja saben, del Club Hockey Gandia i serà l'autèntica protagonista, com ja ho ha sigut, per exemple, en el cartell anunciador. Si els sembla, anem a sentir a la regidora d'Esports, ahí tenen a Irene Castellà, a la regidora d'Esports, a Lídia Morant, i també a la entrenadora del club organitzador, a Patricia Tío. És un esdeveniment que ja és el tercer any consecutiu que s'organitza en la nostra ciutat, gràcies a, pues, bueno, a la bona tasca que s'ha fet en els últims anys també, però sobretot a la implicació tant de la Federació Valenciana com del club local per apostar per el patinatge i per posicionar Gandia pues en l'eix, no?, també de la Federació Espanyola, que pues ja ens coneix i està content del resultat i de tornar a repetir i vindre a Gandia per organitzar aquest esdeveniment d'àmbit nacional. Per a la roda de premsa m'acompanyen Bea Pallero, que és àrbitre internacional de patinatge i que estarà el dia de la competició, també així nosaltres. M'acompanya també Vicent Martí, al meu costat, que és el president de la Federació Valenciana de Patinatge, i m'acompanya també Patricia Tío, que és la presidenta i entrenadora del Club Gandia Hockey i de la secció d'entrenadora de la secció de patinatge. I bueno, són pues, tres persones del món del patinatge pues, molt destacades i que gràcies a elles aquest esdeveniment és possible. Des de l'Ajuntament de Gandia continuem donant-li recolzament al club per a via subvenció extraordinària, com ja hem comunicat en alguna ocasió, per a que se pugui continuar desenvolupant aquest esdeveniment, que a nivell logístic i d'organització pues, comporta unes complexitats majors que un esdeveniment d'àmbit de lliga o d'àmbit provincial o autonòmic. I ho fem perquè considerem que bueno, va un poc en la línia de lo que ja hem comentat moltes vegades, del binomi de l'esport i turisme, ja que venen moltes xiquetes i xiquets de fora de la Comunitat Valenciana que estaran aquests dies així hospedant-se a la nostra ciutat i que durant uns dies pues, gaudiran de l'esdeveniment al nostre pavelló del poliesportiu, però que també poden conèixer Gandia i la platja. I a nivell local pues, sí que ficarem en valor la tasca que fa el club, perquè tindrem a una deportista participant del club local, que és Irene
Castellà Tio, que, bueno, que ja no és la primera vegada que participa i que pues, ens fa sentir molt orgulloses i esperem també que li vagi molt bé. De fet, és la cap de cartell, no? la xiqueta que apareix en el cartell. Estábamos muy contentos que sea el tercer año que podamos hacer este campeonato en Gandía, dar las gracias a la Federación, a Lidia y al Ayuntamiento por todo el apoyo que nos brindan. Y nada, y pues eso, invitarles a que puedan venir, a todos ellos, se retransmite por streaming también, entonces en la web de la Federación de la Comunidad Valenciana o en nuestras redes sociales aparecerá el enlace en donde pueden ver todo el campeonato. Y desearles mucha suerte a todos y que estén, como siempre, súper bien acogidos aquí en Gandía. I Gandia tornarà a ser seu d'una vegada més en una nova modalitat d'un campionat internacional. I és que fins a Gandia arriba, des d'avui i fins al diumenge, el campionat d'Europa de billar artístic. Així s'ha presentat també en el consistori Gandia per part de la regidora d'Esports, Lídia Morant, també del president de la Federació de Billar de la Comunitat Valenciana, Javier Muñoz, així com el director esportiu del Gandia Billar Club, José Ramón Fuster. Precisament, des d'avui mateix i fins al proper 12 de juny, és a dir, fins al diumenge, estaran vivint-se i estaran disputant-se en la seu del Gandia Billar Club les millors partides d'Europa de billar artístic. Participen 24 jugadors de 8 països diferents: França, Bèlgica, Holanda, Hongria, Turquia, Alemanya, Àustria i, evidentment, també Espanya, que concursaran amb 5 especialitats, dos d'ells de la Comunitat Valenciana. La competició estarà controlada per 4 àrbits estrangers i 3 espanyols. Encara que durant esta setmana ja estan començant a organitzar-se, serà sobretot demà divendres, dissabte i diumenge quan finalment comencen les partides més importants d'un torneig que està organitzat, com sabem, per el Gandia Billar Club amb la Federació de la Comunitat Valenciana i també de l'Espanyola, i es podrà seguir per streaming a través de Cozum. És una productora mundial de billar i produirà precisament tot el campionat d'Europa. Des d'ací, evidentment, que desitjar-los la millor de les organitzacions al Gandia Billar Club, encara que sabem de sobra que aquestes partides sempre se les han donat bé als billaristes de la nostra ciutat. I ja tenim data per a l'apertura de les piscines municipals de Roís de Corella i de Beniopa. Serà este mateix dissabte, 11 de juny, quan es celebra l'apertura de les piscines municipals per a tots els banyistes i les banyistes que desitgen anar fins a aquestes piscines, per una banda, per a simplement refrescar-se amb un bany puntual o diari, o també per a practicar natació. I és que es posaran a disposició dels usuaris hamaques, cadires i sombrilles i, sobretot, els abonaments de diferents formes. El preu dels abonos individual per a la piscina de Beniopa serà de 84 euros, mentre que el familiar serà de 61. Per part de la piscina del Roís de Corella, l'abonament serà de 100 euros i el familiar de 73. Això sí, tots els que tinguin la targeta daurada tindran un abonament de tan sols 19 euros. Sentim precisament a la que tenen a les seues pantalles, sentim a la regidora d'Esports, Lídia Morant. Ja ha arribat el moment de l'obertura de les piscines d'estiu. Obrirem a partir del pròxim dissabte, dia 11 de juny. I, bueno, pues perquè ja és una qüestió que està, ja tenim una molt bona temperatura, tenim el calor, així que ja ens ha abordat a tots. I els xiquets també pues, poden tindre, els xiquets i les famílies, l'oportunitat de refrescar-se. Començarem l'apertura ara, en este cap de setmana. Els horaris d'apertura en cap de setmana i festius serà des de les 11 del matí fins a les 8 de la vesprada, en horari ininterromput, tots els caps de setmana. I en horari d'entre setmana estarà el torn de matí i el torn de vesprada des de les 11 fins a les 2 i mitja i des de les 4 i mitja fins a les 8 de la vesprada, com ja veníem fent habitualment. Enguany ja, donat que la situació a nivell d'aforaments per el Covid està molt més normalitzada, tindrem la possibilitat d'adquirir un abonament per a tota la temporada, tant per a famílies completes com de manera individual, igual que se feia abans de la pandèmia, però bueno, sí que vaig a recordar un poc també per a que se pugui tindre informació.
I tot això que estic explicant és tant per a la piscina de Roig de Corella d'estiu com per a la piscina de Beniopa, per a les dues, els horaris i les condicions. Sí que informar de, que també estarà la possibilitat, bueno, com sempre, no, de poder accedir mitjançant abonaments de 10 entrades o pagant l'entrada individual del dia si algú pues, vol anar d'una manera més puntual i no vol traure's l'abono de temporada. Per donar-nos més informació, que també és d'interès per als usuaris i refrescar-la perquè des de fa uns anys que no s'aplicava, per a la piscina de Beniopa, l'abonament familiar de tota la temporada, des del 11 de juny i en principi fins al 11 de setembre, hem ficat aquest rango de dates, però sabeu que el que és l'abertura en el mes de setembre normalment també va condicionada un poc a la climatologia. Si veiem que allarga la temporada, que fa molta calor i se'ns demana que se puga allargar, doncs igual podem allargar una setmana i d'igual manera, si anem a tindre mal temps, pluges i tal, i no anem a tindre usuaris, doncs igual se pot retallar un poquiu, però la previsió és fins al dia 11 de setembre. L'abonament familiar de tota la temporada és en Beniopa de 84 en 0... Vaig a dir xifres redones, ¿vale? Després la informació estarà més especificada en el folleto informatiu, però l'abonament familiar serà de 84 euros i l'abonament individual serà de 61 euros, en els picos, ¿vale? Com bé dic. I en l'abonament de temporada en el centre cívic de Roig de Corella, que sabeu que té més serveis adherits, l'abonament familiar serà de 100 euros i l'abonament individual serà de 73 euros. Això ve replicant-se. I després està la possibilitat d'entrada diària per a tot el dia, que seran 4 en 56 euros al dia, o soles en horari de matí o en horari de vesprada, que serà de 2 en 46 euros. Després, això és preus genèrics. Per als menors de 16 anys tenen un preu reduït, que seria sempre de 2 en 46 euros, i també, per informació d'interès, els usuaris de la targeta daurada, és a dir, persones que siguin pensionistes, que estiguin jubilats i que tinguin la targeta daurada, tindran la possibilitat també de tindre un abonament de temporada per 18 en 49 euros. Són preus que estan regulats en l'ordenança pública i que, com són un col·lectiu que sabeu que igual no té tanta capacitat adquisitiva, té aquest preu més reduït. Això així a gran escala. Com sabeu, doncs sempre les normes de la piscina és que els usuaris que vinguin a prendre el bany porten traje de bany, no es poden banyar en roba de carrer i han de portar també un calçat adequat. I bueno, esperem que tinguin bona acollida, que la gent s'anime, que pugui gaudir i que està tot preparat i en bones condicions, ho hem cuidat tot, hem deixat la gespa en bones condicions, tindrem hamaques, tindrem cadires, tindrem sombrais i tal, i esperem que puguin gaudir de l'estiu en bones condicions. I fins ací este FEM Esport d'avui dijous amb tota la informació poliesportiva parlant de tot el que ha ocorregut i del que està per vindre. Demà, més informació d'esports, com sempre, ací, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.